Continuem amb el mòdul de reptes numèrics per programar matemàtiques amb el SNAP. I en aquest com el que farem és... Comencem amb la primera proposta de quatre que farem de la campanya Investiguem que va fer el, el CREAMAT, el CCD d'àmbit matemàtic, i que en concret en aquesta se li ha d'agrair molta feina feta a en Joan Jareño. Llavors ell ens, ens fa diverses propostes i les programarem. En aquest cas comencem amb la conjectura de col·legs, que és molt interessant poder fer anar a l'aula, perquè d'aquesta manera els alumnes poden anar-ho provant, poden agafar números i, i bueno, és una, un algoritme molt senzill i passa un fet molt curiós. I l'algoritme és, és el següent. Triem un nombre qualsevol per començar i llavors li preguntem si és parell. Si és parell, el dividim per dos. En canvi, si és senar, l'hem de multiplicar per tres i sumar-li un. I un cop tornem a aplicar-li el mètode i el anem aplicant tantes vegades com calgui. Què passa? El que diu la conjectura de Col·lets és que, sigui quin sigui el nombre amb el que comencem, sempre anirem a parar a l'1 doncs, gràcies a la programació, el que podem fer un escombrat i provar-ne tants com ens calgui. No? Doncs vinga, anem a programar-ho. Començarem per... amb la bandereta, preguntarem... preguntarem quin nombre. Llavors, per exemple, et digues un nombre per mirar si compleix la conjectura de Collins. Molt bé, el que farem és guardar aquest nombre, creem una variable, li direm nombre, li assignarem aquest nombre, la resposta, i a partir d'aquest nom anem a comprovar. Què hem de fer? Comprovar, doncs això, primer de tot preguntarem si és parell. Si és parell li farem una cosa i si no és parell li farem una altra. Doncs agafarem el sí, si no, agafarem el residu de dividir aquest nombre, entre 2 i preguntarem si aquest valor del residu aquest ens dona 0. Si ens dona 0, doncs el que tindrem és un nombre parell. Llavors li preguntarem, és parell aquest nombre? Si és parell, què li haig de fer? El que deia la conjectura és que el que haig de fer és en aquest nombre haig d'agafar i eh, dividir-lo per 2 crearem una altra variable que li direm nombre 2, que farem servir per assignar a la següent. Nombre 2 serà quin? El primer nombre dividit entre 2. Doncs pues agafarem el nombre i el dividirem entre 2. Això aquí sí el nombre és parell. En canvi, si el nombre s'anà, li hem de fer una altra cosa. Què li farem al nombre s'anà? Doncs en aquest nombre 2 direm que és una multiplicació i una suma. Cuidado que el, amb l'Snap la gràcia que té d'anar fent servir diverses operacions és que manté l'ordre i va molt bé per veure-ho. No? En aquest cas el que hem de fer és multiplicar per 3 el nombre i quan l'hem multiplicat per 3 després li sumem 1. Com podeu comprovar aquí, veieu que queda encapsulat a dintre i es veu que primer farà aquesta multiplicació i després li sumarà 1. Molt bé, un cop hem fet això, què hem de fer? Doncs assignar i tornar a canviar els nombres. Llavors li direm que el nombre nou, diguéssim, amb el que treballaven, ara serà el nombre 2. I aquest és l'algorisme que hem de fer. Però quantes vegades hem de fer aquest algorisme? Quantes vegades? A veure, clar, representa que el va fent i segons la conjectura sempre arriba a un moment en què val 1. Doncs el que farem és suposar que esperarà a 1. Si no es parés, ja el descobriríem, però si descobríssim un nombre seria un gran descobriment, perquè seria un contraexemple de conjectura i demostraríeu que és falsa. Eh? Que la gràcia aquesta és demostrar que és veritat, és més complicat, perquè es de demostrar per tots, però només que en trobessis un ja no, ja no funcionaria. Però nosaltres suposarem que els que trobarem sempre seran... Sempre seran... Sí, sí, que es tancaran. No? Llavors anem a veure. Uh, farem un repeteix i el que farem és que va repetint tot aquest procés fins quan? Quan hauria de parar? Hauria de parar quan aquest nombre que anem trobant prengui el valor 1. Evidentment que si la resposta és 1, ja s'ho saltarà. Llavors, si prenem el valor 1, el que farà és dir-nos és dir-nos directament això, no? Direm el digues ai aparença eh? digues el nombre Vale, doncs així ja ho tindríem. De fet, aquí digues el nombre no tindria cap sentit perquè al final seria 1. Vale, doncs executem aquí a veure què passa i per exemple ens demana que diguem un número i per exemple agafem el 24. Ah, però no ens diu res. No sabem què fem. Doncs com ho podríem fer per anar-nos ensenyant? El que podríem fer és una mica gràficament. I el que farem és, perquè ens vagi ensenyant el que va fent, netejarem li farem anar en una posició concreta. En aquest cas hem escollit menys 150. I, per exemple, li farem escriure quin és el nombre. Escriu, un cop ens l'han dit, escriu el nombre. El que farem és escriure, farem un espai després del nombre, és a dir, això d'aquí li poso un espai, i el que farem és escriure el nombre que ens han dit de mida, per exemple, 20. Molt bé. Llavors, un cop fem això, el que quan va trobant els diversos iterats, penseu que primer nombre, llavors aquí li fa la primera iteració i després va fent la segona, la tercera, va fent, doncs el que farem és que ens els vagi escrivint. Ah, escriu, posarem que escrigui aquí també farem el mateix, farem un uneix perquè si no posem un espai, el que passarà és que escriurà els nombres seguits i no acabarem d'entendre el que està fent. aquí posem un espai i aquí posarem un altre cop que ens escrigui el nombre. I el posarem en aquest cas de mida 12 que es vagi fent petit. Llavors el que això que farà és anar escrivint tots els nombres així. i clar, quan arribi al final, no sortirà, el que ens interessa a nosaltres és que quan arribi al final, salti, arribi al final, salti i així ens hem omplint tota la pantalla de nombres. Doncs per fer això haurem de jugar una mica amb les posicions i el que proposem nosaltres és que vagi escrivint i si trobo que la posició, aquí tinc els sensors de moviment, si la posició X, és a dir, com que se m'anirà cap a la dreta, es fa molt gran, per exemple en aquest cas 210, si se'n va cap a la dreta i és molt gran 210, doncs el que vull fer és que torni al principi. Llavors el que farem és assignar-li el valor de x menys 240 perquè torni al principi i a la i el que farem és baixar-lo de línia. Per tant, a la i li sumarem menys 20. Però què passa si vaig omplint aquí, vaig saltant, omplo la següent, vaig saltant, omplo la, la següent, que quan arribo al final m'escriuria cap a sota. Doncs el que faré és netejar la pantalla i tornar a començar dalt i tornar a fer el mateix. Llavors, si em trobo, farem el mateix condicional com abans. Si la posició d'i és molt petita, és a dir, si la posició d'i està tan petita que passa per sota, de, per exemple, del menys 170, el que farem és netejar la pantalla i voldrem que vagi un altre cop al principi i tornem a començar. Per tant, que vagi el abans, el menys 240, 150, i ja ho tindrem. Si ho executem aquí, veurem, per exemple, que ens demana un nombre. Digues un nombre per mirar si compleix la conjectura de còleg. Per exemple, poso el 27 i em va escrivint tots els nombres. I aquí anem veient com, tot i que va oscil·lant i va fent, al final acabem amb el número 1. Doncs fins aquí la conjectura de Coats.